Als tres dies de la merla. Molt de temps ençà, al mes de gener, només tenia 28 dies. Senyor Gener era solitari i rondinaire. No li agradava sentir els ocells refilar. I es divertia jugant-los males passades. Quan la merla blanca, que no estimava gens, sortia per cercar a menjar, el senyor Gener disparava torbs de neu per contrariar-la. Un dia, la merla el va escometre. «Senyor Gener, sou pesat. Podríeu ésser una mica més curt i tenir menys dies. Ni pensar-hi. Me n'han confiat 28 i no canviaré». I va desencadenar els vents freds del nord. L'any següent, la merla feu bones provisions i s'estigué dins el seu niu tubet durant els 28 dies de gener. Al final del mes, l'ocell sortí del niu i començà a burlar-se del senyor Gener. Ap, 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 us he atrapat! I volà a buscar menjar. En Gener es va enrabiar i volgué venjar-se. Va decidir de robar 3 dies al seu germà, el senyor Febrer, que estava massa ocupat a disfressar-se per carnaval per adonar-se'n. Durant els 3 dies que van seguir, en Gener va provocar una tempesta terrible. Els arbres es van esbaldregar sota el pes de la neu fresca. Els animals cercaven recers improvisats per a protegir-se del fred. La merla blanca, per a no morir-se de fred, s'amagà dins una xemeneia cercant una mica d'escalfor. Després de 3 dies, la tempesta s'aturà i la merla blanca sortí de la xemeneia. Però havia esdevingut tota negra de sutge. Des d'aquell dia, Gener té 31 dies. Febrer no té més que 28. I les merles tenen les plomes negres. Comenius Regio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.